Estem a Pradell de la Teixeta, al Priorat, poble que va obtenir la seva carta de població l'any 1200. Aquí darrere, la Mola, l'Enderrocada. Més enllà, la Pòpia. Tenim tot de muntanyes al voltant, òbviament. Som terres muntanyoses, amb olives, amb avellanes, amb vinya. Ara bé, al principi Pradell de la Teixeta es deia només Pradell. Encara ara s'anomena Pradell, però van resoldre posar a tots els pradells que hi havia per Catalunya un cognom per diferenciar-los els uns dels altres. Un pradell és un prat petit. La Teixeta. Per què? La Teixeta ve de teix. El teix és un arbre. Us dono 3 opcions per tal que decidiu. Del teix se'n fan arcs, perquè la fusta és elàstica. El teix també s'utilitza per la construcció, perquè és fusta dura, resistent. I el teix també és tòxic. Per la toxina, res creix al seu voltant. Decidiu, doncs, vosaltres el per què. Jo no us ho diré pas.